Imprimim el document acordió plantilla en format DIN A3. Un cop dividit en dues parts, ens servirà per a dues persones. Imprimim les dues fotos del document acordió fotos en format DIN A4. Cada foto mesura 12 cm per 10,5. Si es vol, es poden utilitzar unes altres fotos, però cal que siguin d'aquesta mida. Retallem les fotos. A la part de darrere de cada foto, dibuixem línies verticals a una distància d'un centímetre i mig. Numerem les parts de cada foto. Una amb nombres senars de forma inversa, és a dir, de dreta a esquerra. I l'altra amb nombres parells, també de forma inversa, de dreta a esquerra. Retallem les parts de cada foto. Enganxem cada part de les dues fotos en l'espai corresponent de la plantilla, és a dir, el lloc on coincideix el nombre. De la plantilla, dobleguem totes les parts cap enfora, una a una. Un cop tenim marcats tots els doblecs de la plantilla, tornem a doblegar com un acordió, sense tenir en compte les dues columnes de cada extrem. I ara ja podem observar que mirant-ho des de la dreta o des de l'esquerra, veiem una o l'altra foto. Les dues columnes de l'extrem ens permetrà enganxar-ho sobre una superfície.